Sí, Raül, nosaltres, ja us ho vam comentar, volíem incloure una esmena, de fet en volíem incloure dues, però per agilitzar doncs, una l'hem deixat caure. L'esmena que volem incloure, entenc que l'he de dictar textualment, si no m'equivoco. En el tercer paràgraf es comenta que la resposta de les institucions de l'Estat, en el tercer paràgraf de la part expositiva, fou la insistència en un procés de judicialització que de forma creixent des del 2013 ha comportat penes de presó, exili, multes i inhabilitacions. Ens agradaria substituir aquest de forma creixent des del 2013 per de forma creixent en les últimes dècades, ja que entenem que aquesta persecució a les accions que, dit d'una forma resumida, posaven en escac la unitat de l'Estat, fa bastant temps que es du a terme, si bé s'ha fet més notòria o més pública doncs, en els últims anys, però arrenca de força més enrere i ens semblava, encara que sigui simbòlic, doncs, que recollir aquesta sensibilitat de persones que havien estat pioneres en la causa i perseguides en el seu moment, doncs era adequat. N'havíem presentat una altra, o n'havíem proposat una altra, en què proposàvem incloure un acord en el que instàvem el govern de la Generalitat a retirar-se com a acusació particular en aquelles accions que, com diu la moció, queden emmarcades en el dret d'expressió o la llibertat de pensament polític, entre d'altres. Els grups de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana van mostrar o vau mostrar el vostre rebuig a la inclusió d'aquest acord amb el vell argument que això no toca, però més aviat ens fa l'efecte que aquesta negativa a acceptar l'esmena reflecteix una lògica de represaliats de primera i represaliats de segona. No és la primera vegada que en espais unitaris en defensa de les llibertats la CUP hem hagut de recordar que, a més dels representants polítics, l'aparell judicial espanyol també ha privat de llibertat altres persones que han sortit al carrer indignades i en defensa justament de la llibertat dels càrrecs electes. Ara estem votant una moció que és més aviat simbòlica, però això va de debò. Són persones que han donat la cara pels càrrecs empresonats i que ara estan sent jutjats amb els mateixos biaixos que denunciem a la moció. Que, per cert, a Sant Celoni tenim una encausada de la qual justament ara s'està reactivant el procés i ens preguntem si el govern català es persona com a acusació particular. Anireu també a les cúpules dels vostres partits a dir-los que ara això no toca? Perquè pot passar. Nosaltres a la CUP votarem a favor d'aquesta moció, òbviament, malgrat no s'accepti l'esmena, i votarem a favor perquè no podem estar sinó a favor de la defensa de les llibertats polítiques i el dret d'expressió. Però no volem deixar de denunciar que demanar l'amnistia a l'estat espanyol i mirar cap a una altra banda quan el nostre propi govern es persona com a acusació és una falta d'integritat que no fa altra cosa que restar credibilitat a la classe política. I el PSC, entenc que el vot contrari a l'esmena també era un vot contrari a la moció en general, corregiu-me si m'equivoco. Us ho hem dit en repetides ocasions i ho tornarem a fer, això no va d'independència, això va de llibertats i de valors. I quan es dicta presó a una persona per aixecar una barrera d'un peatge en unes protestes o per escriure cançons contra la monarquia, suposo que ja ho sabeu que actes molt més greus que aquests en països veïns no passen d'una sanció, el que està en joc no és la independència, el que està en joc són els valors d'un estat. És a dir, per quins actes un estat és capaç de privar a una persona de la seva llibertat i posar-lo a la garjola. Per tant, imaginem que no canviarem el vot, que no canviareu el vot, però us demanem que en properes ocasions mocions d'aquestes característiques les llegiu com una moció per la llibertat i no una moció per la independència exclusivament. Gràcies.